Molt bona nit a totes i a tots. Com esteu? Vos veig molt bé. I a mi? A mi com em veieu? No, és que no em veieu com il·luminat? I d'això, si n'hi ha... No, jo ho dic... Hi ha molts focos, Mare meva! Però no ho dic per els focos estos, sinó perquè jo estic il·luminat perquè he tingut una revelació espiritual. No, millor dit, espirituosa. Perquè ha segut amb la copa... Que sí, Ha segut amb la copa de vi de l'últim sopar. No el meu, No, el de la Bíblia. Sí, la copa de vi en la que bevia Jesucrist, el Sant Grial. Sabeu que està ahí en la catedral de València, no? Per això no hi ha discussió possible, ni així ni en la Xina popular. Per tant, sols pot voler dir una cosa. De ser, Jesucrist va ser valencià. I quasi vos dic que estaria ahí, però no és ell. No estic boig, no, m'he esparegut, Escolteu, tinc proves, Anem a veure. Qui és el patró de València? Sant Josep. I qui era el pare de Jesús? Encara que siga compartir la paternitat amb un colom, d'acord? És de veres, però escolta, per cert, si el fill d'un valencià és valencià, el fill d'un colom què és? Colombià. Clar, ahí està. Plomo, plata, malparió. Clar, això vol dir que Jesucrist era valenciano-colombià. No, valencià i colombaire, que també és molt típic valencià. Sí. Ei, però segon prova. Jesucrist superstar és Camilo VI, d'ahir del coll. I tercera i definitiva. Tot el món sap que Jesucrist era de Nazaret. Senyoria, no n'hi ha més preguntes. Escarac. Però mireu. Si Jesús era de la terreta, la resta de la comitiva també. Començant pel principal, el capità moro de la creació. L'altíssim nostre senyor, el grandot a partir d'ara. El grandot, un dia, ho va veure tot trist i apagat, saps? I va dir, me caguen en mi, A so de la creació li fa falta un espentó. I es va convollar, saps? Pim-pam, en 6 dies va fer el món. I com a bon valencià, el 7 se'n va anar de festa. ADSL, esmorzar, dinar, sopar i lo que siga, d'en Palma, tu. Claro, per tant, també som valencians. Els nostres revesavis, Vicent i Amparo. El primer home i la primera dona de la creació. Sí, Vicent i Amparo vivien ahí, en el Paradís d'Or, ciutat de vacaciones. Ahí estaven, envoltats de camps de golf, flors de plàstic, pardalets cantant. I un dia Vicent va temptar Amparo. Això va ser aixina, sí. I va dir, Perla, Iné, jo estic fins als collons de tanta taronja. I si mos fotem una bona paella de gambes roxos, pollastre i conill? Ai, Vicent, això és paella mixta, això és pecat! Això és pecat original i quasi mortal. Però una altra prova. Aquí estan dedicades les festes de Castelló. A la Magdalena. O no, clar, voleu més encara? Caín i Abel, germans d'ahir, d'Alqueries. És de veres, Alqueries del niño perdido. Què? El Abel este era un perdut i un malfaener.
Un dia estaven d'esmorzaret, típic també, els dos germans, i Caín, com sempre, va tirar a pagar. I Abel li diu, tete, que avui pague jo. Home, Abel, nano, ja estaria bé ja, que no em pagues ni una. Matusalén, vine. Cobra'm, el dels dos, eh? I a mi em poses un altre vaqueret, va, que avui pague jo, home. Que, ei, fotre, que no m'ha deixat la cartera en el rebedor de casa? Està, la veig ahí en la tauleta. Mira, Caín, paga tu i jo ja un altre dia, pam, ni és pla mortal. Que després d'un bon esmorzaret ja se sap que no se controlen les forces, eh? Com Sansó, un ciclat d'estos, del gimnàs de Quinèpolis. Un dia estava la seva xicona, Dalila, esteticista, d'ell de Paterna. I bé, la resta de la història ja la sabeu, no? Sansó va morir al Presbanca, ofegat per una barreta de 150 quilos de no res. I, hòstia, Dalila, però què em passa, redeu, què em passa? I és que Sansó tenia la força als cabells. Però Dalila, jazaita, no li va deixar ni espeleig del cul. I després tenim el diluvi universal, la gota freda de tota la vida. Ara, el grandot es va cagar en Noé quan va veure el pressupost de la barqueta. Va dir, això què és, Noé? Vinga, senyor, anem a veure, és que no saps com s'ha posat la fusta en el nou boom de la construcció. I desplaçaments que tindrem que buscar als animalets pels 5 continents, que encara no s'ha fet el bioparc. Mireu, la torre més famosa no és la de Babel, no és la del Bali. El gran hotel de Benidorm. Un lloc on es parlen totes les llengües del món, però allí no s'entén ni Cristo. Sols n'hi ha dues paraules que entenen tots els jubilats del planeta. Free buffet. Bufat lliure. I un dels millors passatges de la Bíblia valenciana és quan el grandot va parlar amb Abraham. Abraham estava cantant per ofrenar davant d'una falla en flames, no? I en aquest moment, de les flames, ix una veu i li diu, Abraham, vull que sacrifiques al teu fill, Isaac. I Abraham va agarrar el xiquet i el va fer soci del Real Madrid. També soc molt fan d'un gran valencià, Moixés. Sí, sabeu que se'l trobaren en el riu, una manta al coll i un cabasset, arreando ximpampum. Això és un milagre. Un xiquet abandonat enmig del riu i que no s'ha atropellat per cap runner. Per això, quan Moixés va obrir les aigües del Mar Roig, va dir, així el Palau de les Arts quedaria de puta mare. Però, atenció, perquè Moixés era un esclau que va pegar a fugir, deixant-se a construir, a mitjan construir una obra faraònica. El nou Mestalla. Però va, content ja la història del hippie que ens va dur el més gran missatge d'amor i de pau. I no estic parlant del jonqui dels diners, eh? No. Jesuset va néixer pobre com una rata de marxal. Però al quart d'hora ja estava allí el rei Melchor cobrint-lo d'or. Dius, aleshores, collons, per què acaba pobre? Perquè arriba el gendre del rei i s'emporta la pasta. És que, a més, la fusteria de Sant Josep damunt no era ninguna ganga. Sant Josep un dia va parlar amb Jesús i li va dir, mira, fill, jo crec que tu no acabaràs els dies en este negoci. No, ja ho sé, papa, ja ho sé, jo tinc que palmar-la per a salvar a la humanitat. No, ho dic perquè costarà, però al final, ahir en Alfafar obriran un Ikea. I la resta de la història ja la conegueu, sí. Jesucrist va ser el primer valencià fotut pel govern del PP. Ponç Pilat. Però per no perdre l'acostum han continuat putejant-nos fins ara. Ponç Pilat, no Jesús.
Però bé, el que queda clar és que Jesús era valencià, valencià, valencià. Fester per sècula seculorum. Ara, si te'n passes, caus mort i necessites 3 dies per a ressuscitar. Però al tercer dia, t'alces com Déu. Que el grandot vos beneixca, o millor, no. Molt bona nit i moltes gràcies.